Bon dia, companys. Esta és la llum dels nostres ancestres. Ja sabeu que jo sóc historiador i me dona especial ràbia o mania, no?, quan a vegades tenim la tentació de pensar que els nostres avantpassats s'han il·luminat a base de ciris, de candeles, d'espelmes, veritat? El ciri, l'espelma, és un element molt car. La cera d'abella és molt, molt cara. I fins i tot se feien ciris d'esperma, de ballena, d'ahir la paraula espelma, segons algunes etimologies, val? Però encara així eren molt costoses. En l'ambient mediterrani, on sobre l'oli, que de totes maneres l'oli també s'acaba fent malbé, s'acaba fent ranci, no? O pot haver oli que diem llampant, oli en molt de grau, la qual cosa el fa quasi que impossible per a menjar. Se reservava normalment per a fer llum, per a fer sabons o altres productes, veritat? Però en zones més nòrdiques també tenim el greix derretit dels porcs, per exemple, o olis d'altres vegetals, val? De lli, que també va haver una època que estava molt de moda, val? El tema del que anem a veure avui, el cresol o gresol, val? Una llanterna d'oli, la tenim des de la prehistòria. De fet, podeu anar a veure aquest vídeo que tan poquets de vosaltres heu vist, que dura molt poquet, 6 o 7 minuts, penso, que tinc fet sobre fer foc per fricció i una lluerna paleolítica. Allí veureu la reproducció d'un cresol de fa més de 15.000 anys. En aquest cas, és el model típic que us ensenyaré ara després, de metall, en dos cassoletes o dos cullers, i que té un ganxet per a poder-se penjar. Ara ens aproparem i us ensenyaré els detalls, val? Este model concretament el tenim arreu d'Europa. Fa poc, el vídeo d'un company que fa vídeos a Escòcia ens mostrava com aquest utensili és típic d'Escòcia, igual que típic d'ací, val? Este mateix està fet, penso, per aquells que antes era Don Benito, la marca de navalles, perquè té ahí la marca també, són molt bons ferrers, i este xic pensava que era un instrument exclusiu d'Escòcia. Doncs no, tota la península ibèrica almenys usa també aquest tipus de cresol. Us ensenyaré què és, com funciona, i després ne fabricarem nosaltres un. Molt bé, amics. Si voleu, l'apago primer i després li fem l'autòpsia, la desmuntarem i veurem quins elements porta. Este element tradicional, en segles i segles de bagatge a les seues esquenes, i després provarem de fer-ne un de bushcraft, de reciclatge, en una llandeta d'atún i un poc d'aram. Mira, ens l'ha apagat el vent, no ha fet falta. Tinc la porta oberta de la caseta, estic fent obres, s'està secant un poquet de Portland també, i la tinc ara mateixa, ja us dic, en corrent d'aire. Ens ha anat fins i tot bé. Mireu, abans de treure-la. La meja, veieu? La meja del cresol, o ble, que també se poden dir, blens, és un fil, un cordellet de cotó. Més que res perquè el cotó xuple molt bé l'oli. Hi havia d'altres elements també, de lli, per exemple, de llenç, però este és d'oli. És un cordonet d'oli que veieu així que pareix un intestí, el té ahí dins de reserva, se va sucant, condueix l'oli en la meja que va davant i així la punteta el podem encendre. Veieu? S'encén. Tancaré un poquet la porta per allò de l'aire. Va xuplant l'oli, ara us ho ensenyaré de propet, val? I va fent flama. I veureu quina gràcia especial té aquest tipus de cresol. Mireu, han vist el que conté la cassoleta de dalt. Anem a extraure-la en molt de compte, no fem una sola d'oli. Veureu? Que vull parar compte. Així, perfecte. Veu? Se composa de dues parts. Són dues parts en una forma molt pareguda. Aquesta és la base, que és la que té el penjador, veu? En un ganxet, que es pugui penjar. I aquesta serveix de suport de l'altra i per a evitar que regalle l'oli fins al terra. Perquè hi ha vegades que quan la reajustem, regalla un poc d'oli i podíem mullar en terra. Una és per a que no se pergui l'oli, que és un element dins el que cap bastant valuós, i l'altra simplement per a no embrutar en terra i que pugui més barat o tacar alguna cosa de baix. També perquè conforme va cremant,
i si fa més líquid encara l'oli, a vegades també cau una goteta. Per tant, tenim la base, que en aquest cas, mireu, veu que té oli? I tenim dalt el culler on va a la meja. Només això i és la llanterna. El de més és un suport i un estalviador d'oli. Però exactament com aquesta és la que tenia aquell xic del vídeo d'Escòcia. És un xic que el coneixereu, que fa vídeos de com sobreviure a la muntanya i bushcraft en roba i utensilis i armes i ferramentes de l'Escòcia del segle XVI o XVII. Ho heu entès, veritat? El sistema, per si no l'havíeu vist, és una cosa molt nostra i molt curiosa. Això també pot ser un cresol, poden haver-ne dos, però l'ideal és que vagin junts. Ara veureu què anem a fer. Vaig a llevar-li un poc d'oli? No, perquè faré un emplastre. Deixem-lo, però fingirem una situació. Ja veureu per què és tan bonic aquest tipus de cresol i tan útil. Veu que aquesta part té com una escaleta? A veure si ho veu, d'ahir. Veu que té com una escaleta? Sabeu per a què és? Ara ho veureu. Penseu que l'oli se va consumint a mesura de que es va gastant, de que es va cremant, se va consumint, com un ciri. Per tant, quan està així, a l'aire, en aquest cas n'hi ha un excés d'oli i arriba sobradament a la punta. De fet, regallarà, arriba sobradament. Però quan l'oli es comença a esgotar-se, ens agradaria poder-la decantar un poquet cap avall, veritat? Doncs això se fa automàticament, mireu, pujant-la al segon escaló. Al segon escaló ja se n'està anant per fort, té massa oli, este cresol. Així arriba un poquet més cap a dins, no sé si ho arribeu a poder veure, i quan pugem l'escalonet s'amorra un poquet més cap avall. Manera de fer que sense embrutar-nos els dits puguem tornar-lo a ficar en marxa. Jo tinc de totes maneres prop sempre una pinzeta que m'he fet d'aram per a no caler tocar l'oli, perquè quan el ble o la metxa s'acabe, podeu agarrar la pinzeta i estirar-lo un poquet cada fora. De totes maneres no convé que n'hi hagi molt, en una punteta sobre. Els blens, les metges, poden ser tant de cotó com sols vegetals d'una planta. De fet, hi ha una fulleta de planta que és perfecta i que a l'estiu, quan estigui florida, farem un especial d'aquesta planta. Molt bé, us havia dit que construiríem, que faríem un cresol per a nosaltres, reciclant una llauneta de tonyina, una llandeta d'atún. Els elements que anem a necessitar, encara que no són absolutament necessaris, són, òbviament, la llauneta, unes estinalles menudetes, el ble o meja, en aquest cas de cotó, a qualsevol tenda de ferramentes, ferreteria, paqueteria, a vegades n'hi ha, aram. Jo el faria més gros, però ara mateix és el calibre d'aram que tinc. Un punxó o un clau, alguna cosa per a perforar la llauneta. I en aquest cas vaig a usar una llima de cua de rata, sabeu? Encara que no és necessària. La llima de cua de rata és perquè això que serà el dipòsit, ho havíeu deduït, no?, del cresol. Veu que la llauneta d'atún normalment té una voreta, té una rebaveta, i això impedirà que l'oli arribi fins a la vora, no?, i que el ble se menege massa. Per tant, això podem o doblar-ho directament en les estinalles, o bé li vaig a donar una miqueta en la cua de rata per a fer-li una miqueta de... Ara veureu. Se desgasta molt ràpid. Perfecte. Veu que ahir li he fet una mosseta. Perfecte, com un pixadoret. Genial. Ara ve una part, se pot fer de moltes maneres, anem a provar una de les versions, que és, intentarem que faci punta, només per un costat. Si l'apretem pels dos costats, farà punta per als dos. Tampoc passaria res, però volem que sigui una miqueta més bonica, per tant intentarem fer que això sigui en forma de llàgrima. Vaig a ficar les estinalles ahí i vaig a estirar, a veure si li puc fer una miqueta de punta. Veu a què me referia? Normal és que per dins se'ns està doblant un poquet, l'hem d'adreçar. Molt bé. Pues així. Ja està bé, jo penso que és prou, és suficient. Veu el pixadoret que li hem guardat en la cua de rata?
però per darrere se'ns ha doblat una miqueta també. A mi m'agrada tindre-ho pla. A veure si ho puc fer en els dits, si no us eixiré fora. No, perfecte. Mireu, quina forma més xula que ha quedat. Inclús li podíem donar més boqueta, si volguérem. A veure, només en els dits. Jo penso que perfecte. Millor, deixeu-me perquè jo sóc un perfeccionista, cosa que és molt roïna. Veure, ara té més punteta. I a veure si darrere li puc aixatar. Perfecte. Vaig a deixar-lo així. Veu com ha quedat? Com una espècie de pitxeret. Ahí pot ser que estigui un poc deforme. Gust perfecte. I més fent-lo en la càmera, val? Això és la base. Ara anem a fer el penjador d'aram. Per això caldria que férem un o dos forats així. Vaig a provar-ho, pot ser que en dos forats, val? Així a la voreta de més amunt, justament per baix de la rebaveta. Farem dos forats, encara que pot ser només un. Aprofitaré la massa que vam fer de base i farem dos forats, ara us ensenyaré com, quan els tinga fets. Dos forats per a que pugui passar l'aram, no han de ser superbèsties. Este punxó me'l vaig fer jo també. Veu? Que bonic. D'espinal, d'acer. Està molt, molt bé. Un dia farem punxons, si voleu. Veu que li he fet els dos foradets ja, així darrere. A veure si cal eixamplir-lo un poquet. No, penso que estan perfectes. És només per a que vegeu una forma ràpida i un exemple de fer un cresol, n'hi ha més. Ara tallarem un tros d'aram. Quant de tros? Depèn del gros que vulgueu, del llarg que vulgueu fer-ho, però jo penso que en dos pams o això que d'una vegada sí, n'hi haurà prou. Tallo, molt bé. I ara mireu, l'aram el doblem per la meitat. Veu? A veure. No cregueu que això de la càmera té el seu misteri, Quan ho fas damunt de les cames ho fas el doble de gust. Veu? Ara passarem. A veure. Sí, si s'enrosca no passarem. Mireu, ho faré més bonic. Anem a enroscar-lo una miqueta. Així. Val. Ara passarem per dins. A veureu per què. Passem els dos per dins. Veieu que els han passat per dins? Una coseta així. I ara mireu, que aquesta és la clau. Ficarem l'aramet escamarrat per baix. Perquè això farà de suport. Val? Podem arreglar-lo més. Doblar-ho una miqueta si voleu. M'agrada forçar-ho una miqueta així. Veu que se sosté ahí prou bé, perquè com també té una baraneta, això podeu doblar-ho cap amunt, cap avall, en les alicates podeu fer-ho com vulgueu. I tenim el cresol fet. Veu? Així, per ajustar-ho, com és aram, hem de doblar-ho una miqueta i ja farem que pixi una miqueta cada davant, si fa falta, val? Ara és quan li fiquem l'oli i la meja. Veu quin cresol improvisat? Més curiós. I per tota la vida, si voleu. Tallarem un trosset de meja. Ja veu la meva amigueta? M'encanta, m'encanta. Li ficarem prou meja com per a que en tingui dins de reserva. No és el més car del món, el cordell de cotó. Val? Perfecte. Ho tenim així. Ara el que farem serà ficar-li oli. Com tenia un excés d'oli l'altre cresol, penso que li tiraré part de l'oli dins. No s'ha de perdre l'oli. Perfecte. Veieu? Així no el nostre cresol, el tradicional, se queda en l'oli només el que li fa falta. Vaig a deixar per així pel costat. Si no el podeu veure una miqueta també. I ara sucarem tot el ble. Tota la meja la sucarem dins. Vaig ajudar-me en el punxó. Sabeu per què m'agrada molt també el cresol? Perquè tinc sempre oli. Oli a un lloc obert. Jo sempre soc molt de mullar el dit en oli i pap, al mànec, donar-li una miqueta de greix o al ferro per a conservar-lo. No ens farà falta més el punxó. El guardo. Veu quin tap, també? Perfecte. Li farà falta un poquet més d'oli. Deixeu-me veure si tinc oli, perquè sol tindre'n
en efecte, és un oli, encara que fique verge extra, és oli reciclat, És oli que jo ja he utilitzat. Perfecte. Perquè la gràcia d'aquest tipus de cresol és que no és com aquestes llànties de parafina, sinó que funciona en qualsevol tipus de greix líquid. L'hem de sucar, però tot a dins, Deixeu-me agarrar també l'encenedor. I mira, per a sucar-la, si voleu que no mos embrutem els dits, usarem el ganxet del cresol. Veu, el mullo dins. Tot xuple bé. I ara, aprofitant aquesta ranureta que li hem fet, farem que se mostri ahir a la punteta. I ara, només es queda encendre'l. Vaig a tancar la porta perquè hi ha un poquet més de foscor i no corre l'aire. I ara, igual que hem encès està saturat d'oli. Veu? Igual que hem encès encendrem este. Cedeixo un poquet l'excés d'oli, que això estava molt fort d'oli, però veu, ja tenim els dos cresols. Ara només cal penjar-lo. Una passada. I gratuït. Mireu-lo. El veieu? És de dia. No es veurà tan bé com a la fosca. Però ahir el teniu perfectament. L'he penjat, veu? Tinc un aram des de la coberta fins avall. No es pot cremar. I ahí tinc el cresol. Ho faig normalment també en l'altre. Si veieu que s'acaba un poquet l'oli, que no queda oli, dobleu una miqueta més l'aram i tindrà més oli. Si veieu que es queda sense ble, sense meja, agarreu la pinzeta i extraieu una miqueta més de meja. Curiós, veritat? M'ho fico en selfie. Perfecte. Espero no cremar-me la barba, que me l'estimo prou. No res, companys. Si vos ha agradat, doneu-li al like, subscrigueu-vos, feu propaganda, i no res, ens veiem en el pròxim vídeo. Vinga, una abraçada.